Mamà, sento que dius que sóc preciosa i això que encara no ens hem vist. Una veu desconeguda us diu que no estic creixent com hauria de créixer i que demà hauria de sortir d'aquí. Per fi ens coneixerem! Quin fred fa aquí fora! Em costa respirar. Només vull estar amb tu i sentir el teu batec. Viatjo en una nau espacial dins d'una bossa de plàstic per no refredar-me. M'emboliquen en un petit niu. Ara em sento protegida. La meva infermera m'omple d'adhesius per tenir-me controlada, mentre l'auxiliar em conté per sentir-me segura. Papa, el pediatre t'informarà del meu estat. Així que m'estabilitzin, t'aniran informant de la meva evolució en tot moment. Mama, mentre no puguis venir, em podràs veure a través d'una càmera. Dóna-li al pare una mussolina que hagis tingut a la teva pell unes hores. La teva olor m'ajudarà a sentir-te més a prop. Les infermeres t'ajudaran a estimular-te el pit. I tan aviat com tinguis unes gotes de llet, el papa me les ha de portar. Aquí en diuen l'or líquid. No et preocupis, papa. Ara veus a molta gent, però en uns dies coneixeràs a tot l'equip d'infermeres. Seran molt insistents amb la higiene de mans. Fes-ho, sisplau. Sobretot quan entreu a la unitat i just abans de tocar-me. Vosaltres sereu els meus cuidadors. Tots us ensenyaran com fer-ho. Hem d'estar junts. Així m'ajudareu a créixer i desenvolupar el meu cervell. Per això, és important respectar el meu son i pactar amb la infermera els moments de les cures. Quan em toquen, m'estreso i estiro les cames o els braços. Contén-me. Parla'm suau. Tu saps el que m'agrada per relaxar-me. Hola, carinyo. Sóc la mama. Ets una campiona, eh? M'encanta aquesta sensació. Noto que respiro millor perquè et sento respirar. Els meus batecs s'estabilitzen amb els teus. Et puc olorar. Em sento més protegida. És el nostre moment. Mama, sé que estàs trista, que estàs cansada i adolorida, que he arribat molt aviat i et demano molt, però necessito que t'estimulis. Necessito la teva llet. A més de ser el millor aliment, em protegeix d'infeccions. No serà un camí fàcil, però juntes ho aconseguirem. Aniré guanyant grams a poc a poc. La meva corba de pes serà oscil·lant. Potser necessitaré portar oxigen durant tot el meu ingrés. Però quan ja em vegin madura, em traslladaran als bocs intermedis. Allà hi haurà més amiguets. No tindré tants cables i podreu posar-me roba. Estarem igual de cuidats que la UCI. A més, ja sabreu fer totes les meves cures. Hem arribat a la meta d'aquesta muntanya russa on hem viscut els últims mesos. Però ja duplico o triplico el pes de naixement.
Sóc una experta al pit i vosaltres uns pares exemplars. Estem preparats per marxar. Quan siguem a casa, si cal, vindrà una infermera durant uns dies. Quan vinguem per alguna visita, haurem de pujar a veure tot l'equip. Els farà molta il·lusió veure'm créixer. A més, ajudem altres famílies. I en el meu primer aniversari, vindrem a buscar la meva corona i a bufar les espelmes. Quina il·lusió!